28 de juny de 1977 es portava a terme la primera manifestació de l'Orgull. Era una nova, petita, però important organització qui ho impulsava, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, una organització nascuda l'any 1975. Han passat ja 40 anys des de llavors i el FAC segueix sent una entitat de referència que ha viscut i liderat la lluita del moviment LGTB. El FAC ha passat de reclamar la derogació de la llei de perillositat social a celebrar la llei per garantir els drets del col·lectiu LGTB i contra la LGTB-fòbia. Així, en el seu aniversari, el FAC ha volgut celebrar tot allò aconseguit i recordar tota la lluita, tota la xarxa construïda i que encara queda molt per fer, i ho va fer el passat 23 d'octubre en una jornada en el marc del Palau Robert. 40 anys de visibilitat de les nostres vides, de les nostres expressions, del nostre afecte i de la nostra sexualitat. Lluitant pel dret al propi cos, quasi bé sempre al costat del moviment feminista. Gràcies per haver vingut avui també aquí les representants. I per la creació de l'espai de llibertat, també al costat del moviment Ocupa, i per la plena llibertat i absoluta llibertat sexual. Els avenços legislatius han estat reclamats pel moviment. Les denúncies de la LGTBI-fòbia han trobat en el FAC el lideratge necessari. Només cal recordar lemes que han fet història: estima com vulguis, trenquem la norma o la teva por és la seva força. La història de la lluita i la reivindicació és llarga. Armand de Fluvià, que va ser present a l'acte, o Jordi Petit, són militants històrics que van visibilitzar des del FAC la necessitat d'acabar amb les discriminacions i que fins i tot van patir a la pròpia pell, algunes avui poc imaginables. Va néixer el MEL i després el FAC, ja sabeu, l'any 70, quan es va presentar l'avantprojecte de llei de perillositat i rehabilitació social a les Corts franquistes, que per cert l'havia fet un jutge català, Antoni Sabater i Tomàs, en el qual es posava que els homosexuals, homes i dones, pel simple fet de ser-ho, eren un perill per la societat. La història passa també perquè els armaris també es poguessin obrir més enllà de Barcelona i es van crear grups locals com el FAC Girona. Alguna cosa més del FAC, algú que va més enllà de Barcelona, perquè sembla que el moviment LGTBI al nostre país és solament a Barcelona. Podríem dir que en aquests entorns que ja no són d'una gran capital, sinó que són de ciutats mitjanes, petites, de pobles, també ha hagut una pressió social, una repressió social, una homofòbia que s'ha viscut i se continua visquent i que produeix encara avui dia la emigració sexual que es produeix a Barcelona. El reconeixement institucional va fer-se part a l'Ajuntament de Barcelona i el de Ripollet, que prèviament havien fet recepcions oficials, i a la Generalitat de Catalunya. Volem felicitar el Front d'Alliberament Gai de Catalunya per aquests 40 anys d'incansable lluita. Felicitar a cadascuna de les persones que han format part d'aquest projecte, que és social però que és també polític, a les que el van nodrir quan va començar aquest moviment, a les que ja no hi són, a les que s'hi van anar sumant en el camí i a les que van sortir al carrer a les primeres manifestacions, a les que es van seguir reunint tot i la il·legalitat, a les que anaven a repartir octavetes, en definitiva, als centenars de persones que al llarg d'aquests anys han contribuït a construir el moviment gai d'aquesta ciutat. I dic això perquè és molt difícil separar la història del FAC de la del moviment gai a Barcelona, de Catalunya i fins i tot d'arreu de l'Estat. El meu reconeixement a la imprescindible tasca duta a terme al Front de l'Alliberament Gai, i vull explicar... Vull, perdoneu, expressar els meus reconeixements per aquests 40 anys de lluita, no? Que els explicaves tu molt bé en el principi, que va començar en una època terriblement difícil, quan tots junts sortíem de la foscor de la dictadura franquista i on cap llibertat era respectada, molt menys la sexual, no? Una taula rodona va analitzar també els reptes de futur, amb diferents representants del moviment LGTBI, tot i que ja a l'inici el FAC apuntava quines serien les fites pendents per les quals no volen ni poden esperar 40 anys més. Les coses, per sort, han fet un gran canvi, òbviament, això no ho negarem, però encara queden moltes coses per millorar i reivindicar. Malgrat que el temps és cíclic i la societat fa dues passes endavant i una endarrere, seguim endavant i seguim conquerint espais de llibertat.
Però no vull acabar la meva intervenció sense dir-vos que en aquest diumenge proper, és a dir, passat demà, farà un any de la promulgació de la llei contra la LGTBI-fòbia, que tant suors i llàgrimes ens ha costat tenir. I volem remarcar alguns punts importants que encara queden per fer, a part de la seva implementació total d'acord amb les entitats LGTBI.